Amb 15 minuts de retard, el tenim allà al fons, doble unitat 447, si la gent està assabentada es trauran el bitllet de gratis, doncs ens supera els 15 minuts, poc més de 15, per variar. Ara ens tornarà pel fons, ara la tornem a veure. Almenys en aquesta línia de moment no en juguem la vida, com a la maleïda R4, la que porten diversos morts. Ara ens torna a passar per un altre petit túnel, ranquejant. Potser arribaré abans jo caminant amb una sola cama que a la velocitat que ve les dues 447. Un dia magnífic aquí a la Cerdanya, un de tants, perquè la veritat fa goig i dona gust vindre per aquestes contrades. Ja li falta menys per arribar a l'enrunada estació d'Urxalp. Ara la veiem. Efectivament, 16 minuts, o sigui, bitllet express, si n'estan assabentats els que van dins del tren, que els ha sortit el proper viatge de franc. Ara el tenim aturat. I ens marxa cap a la capital de la Cerdanya, la meva vila de Puigcerdà. I ara acaba de creuar el puntet que passa per sobre. I amb aquesta vista del castell de la Cerdanya, això és tot des de la carretera de la Masella. Adéu-siau.